A l'Alt Empordà, el propietari d'una finca cultiva els pins com si fossin arbres fruiters. D'aquesta manera vol aconseguir que en surtin més pinyons. I ho ha aconseguit. Aquestes finques tenen tot l'aspecte de camps de fruiters, amb arbres baixos i perfectament alineats. El que hi ha plantat, però, són pins pinyoners, amb l'objectiu de collir pinyes amb major rendibilitat i terminis molt més curts que el bosc. És el projecte d'un propietari que, amb el suport d'estaments com l'IRTA o el Consorci Forestal, ha desenvolupat la tècnica per empeltar pins joves amb pins adults seleccionats per a que puguin produir pinyes en pocs anys. Aquest empelt, si ho veieu, és fet de l'any passat. I fixa't, en un any, la quantitat de pinyes que ja està fent. Aquest pi, que té, això, 8-9 anys, t'està fent ja 10 pinyes. Pensa que l'any que ve tots aquests brots es desenvoluparan i n'hi han fent més i això és una producció exponencial. Carles Baello desprèn un entusiasme pel projecte que els resultats comencen a avalar. Després d'anys millorant la tècnica, ha aconseguit un 90% d'èxit en els empelts. De les 80 hectàrees i 22.000 arbres actuals, 11.000 pins ja estan produint pinyes, que triguen 3 anys a créixer. Aquest any en recollirà 10 tones i quan la finca funcioni a ple rendiment espera assolir les 250, un rendiment molt més elevat que l'habitual per a un producte molt valorat. A la botiga, els pinyons poden superar els 100 euros per quilo. És un producte que cada any se valora més, no hi ha fluctuació de preus a la baixa, estem arribant a rendiments del 4%, quan aquí es parla del 2 i de l'1,5%. Però aquest projecte no s'acaba amb l'obtenció de pinyons, sinó que a mitjà termini també es vol aprofitar la resta de les pinyes com a biomassa. Carles Brosset Font, TV3, Arenys d'Empordà.